Yeah.
l'actuació i ara ja arribem per acollir-nos. Ara tot just comença aquest paripé que té allà, que estem a punt de començar. Sí, molt paripé, però és que clar que sempre és molt bo tenir un lloc on trobar-se, com són aquests premis, o com és el teatre, de fet, un lloc de comunió, com diu el poeta, tots units fem força, jo crec que avui més que mai. La gala serà una vetllada plena de crítica, jo crec que d'això no hi ha dubte, però que consti que no serem el Toni i jo qui anirem repartint tasques entre la professió com fan, per exemple, els Premis Butaca, el Toni i la Glòria, amb molta gràcia. Nosaltres el que farem bàsicament és repartir la paraula entre avui molta gent que té ganes de parlar per dir coses en temps on es vol imposar el silenci. Si no seria exagerat dir que aquesta és l'edició més especial, no perquè sigui la número 20 també, sinó per aquest context sociopolític tan fosc, per això avui el color groc ens il·lumina tots una mica. El color groc... sense complexes vol prohibir moltes coses, entre elles el color groc. Com heu vist, doncs, nosaltres hem fet molt de cas d'aquestes prohibicions tan absolutament raonables. Per començar, donem la paraula a la directora de la sala, la Villarroel, la Tània Breye, per aquelles clàssiques paraules de benvinguda. Tània, m'ha dit fila 3. On és la Tània? Aquí. Tània, Tània, no vol vagis, que sé que ja n'hem vist, però ja tens ganes d'escoltar. Dedicat al teatre, al nostre ofici. Jo no m'hagués imaginat mai que fos el meu ofici, però bueno, és el meu. Ara, una ofici, és així. No, no, un ofici que estimo i que defenso, com tots nosaltres, per damunt de tot. I bueno, val a dir que malgrat aquests mesos complicats que estem vivint, una situació difícil, que ens trasbalsa i que també afecta el món del teatre. Sempre dic, en aquest moment, perquè té una situació molt difícil, això de les dues bandes està molt bé, però pot semblar la d'una de l'exorcista. M'hi sento així. Bueno, com a directora de la Villarroel, bueno, donar la benvinguda amb la satisfacció que aquests premis tornin a la seva seu, que és el teatre, aquests Premis de la Crítica, i com a guanyadors del premi a la millor sala de l'edició de l'any anterior, tant com per la Villarroel i Focus, és un gran honor acollir-vos a casa vostra, que també és casa nostra. I res més, agrair a Recomana i organitzadors de la gala la confiança dipositada en tots vosaltres. Llarga, llarga, que sigui una llarga vida aquests premis i moltes gràcies i molta merda a tots i totes.
aquí celebrem el canvi de seu, hem fet el salt d'una antiga fàbrica al teatre que seria l'hàbitat natural d'uns premis com aquests. Hem de dir a més que això significa el canvi a la fi el nostre debut per un escenari professional, perquè els platós de televisió sempre són una altra cosa, hi ha molta mentida aquí, hi ha molta veritat, al cap i a la fi. Hem assajat poc, ens hem mentalitzat contra el pànic escènic també poc, i esperem que sigueu benèvols amb nosaltres, com la crítica ho és sempre amb tots nosaltres. Ser una mica més benèvols i tot, fins i tot a vegades. Bé, nosaltres, com diu bon amic meu, avui hem fet el lema de menys cerveses i més certeses, que és les que esperem trobar aquí. El que passa és que certeses no ho sé, són temps absolutament incerts, però sí que jo crec que moltes reivindicacions, molta presa de partits, que també d'això tracta el teatre. Per això ara mateix volem que posi l'Àlex Casanovas a l'escenari per llegir un manifest conjunt entre l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, ADETCA i els organitzadors dels Premis a la Crítica. Aquí el tenim. Comunicat del Dia Mundial del Teatre. ADETCA, Teatres Públics, AADPC i els Premis de la Crítica, davant dels fets ocorreguts aquests darrers dies, ens hem plantejat per un moment suspendre totes les activitats programades dins de la celebració del Dia Mundial del Teatre. Però no ho farem. I no ho farem perquè el teatre és el mirall perfecte de la naturalesa humana, amb les seves misèries i també amb les seves grandeses. És el lloc que ens fa replantejar molt sovint les nostres conviccions, que ens permet posar-nos en el lloc de l'altre, que ens dona les eines per ser crítics, d'afirmar o qüestionar els nostres principis. És el lloc en què, des de l'humor, la sàtira, la ironia i la caricatura, però també des de les imatges, el joc de paraules, la figuració, el text, el subtext, les dobles o triples o quàdruples lectures, des del retrat més realista i costumista, podem qüestionar-nos nosaltres mateixos i també, només faltaria, qüestionar el poder. Quan decidim escriure un text, programar-lo, interpretar-lo i fer saber a la gent què és el que anirà a viure, ens estem significant. És el lloc on es va més enllà de tribus, races, gènere, creences, ideologies, l'acceptació de les diferents singularitats de cada ésser humà, i són benvingudes i tenen el seu lloc per mostrar-se. És per això que en uns moments en què els drets fonamentals, la llibertat d'expressió, el respecte a la voluntat sorgida d'un acte democràtic bàsic, unes eleccions, quin perill, es veuen greument vulnerats, el teatre, ara mateix, és més necessari que mai. Gràcies a aquests que som els que recolliu premis, dir-vos que aquests micròfons estan oberts, sense excepcions ni censures, és obvi, però val la pena recordar-ho, especialment en aquests temps. Aquests són els Premis de la Crítica, està clar que l'esperit crític aquí avui no li fa por a ningú. Hi hauria que podria posar límits, per exemple, al discurs de posar per cap 155 paraules, seria la gent que li prestaria cançons de rap, titellaires, pensionistes indignats, mandats democràtics populars, o li molestaria també molt la gent que surt al carrer. Per això, avui justament comencem per aquesta categoria, perquè no sé, a Tàrrega, jo crec que ja ho saben de fa molt temps, però aquí sembla que ens hem conscienciat una vegada per totes de forma global que els carrers seran sempre vostres. Per tant, comencem parlant de les arts del carrer. Exactament. Primera categoria d'aquests Premis de la Crítica, presentem per jurat, de moment, el formen Núria Callamares, Aida Pallarès, Manuel Pérez Muñoz, Oriol Puigtauler i Mercè Rubià. Al marge del Premi Caratón i aquest jurat nosaltres voldríem aplaudir l'Aida i el Manuel per un llibre necessari que han publicat l'últim any sobre la matèria que ens ocupa, un llibre que es diu El carrer és nostre, que sembla un títol més polític que artístic, però que en fi, les arts de carrer en són les protagonistes. Els finalistes que ha triat aquest jurat en aquesta categoria són, en primer lloc, Conseqüències de Mobio. Per tant,
que mai m'ha tocat fer un discurs de premis, per això us demanaré perdó si ho faré en castellà, perquè en català em triaria una mica més de temps. Però estic segura que per a nadie serà un problema i és la prova de que este premio ha estat entregat a una italiana i a un gallego que des de 7 anys vivimos aquí y siempre nos hemos sentido en casa, en este país que abre sus puertas a todos y donde todos nos sentimos bienvenidos. Así que me siento muy tranquila. Es un gran honor, ha sido un gran honor ser nominados y ser premiados como espectáculo de circo, antes de todo. Somos un espectáculo de arte de calle, pero el circo es nuestra casa y sin ningún tipo de reclamación, estamos seguros que en algún momento habrá una categoría de circo en nuestros premios. Es el lugar donde nos sentimos más cómodos, es el lugar donde todos nos vemos a la cara, exactamente igual que hoy, y donde todos estamos al mismo nivel, y es ahí donde estamos más cómodos. Muchas gracias. Diguem-ne, mentre nosaltres anem continuant amb la gala, dir-vos, sisplau, sobretot, hi ha 20 premis en total, hi ha uns quants parlaments encara intercalats, per tant, agraïments breus, anem al gra i així fem una gala. Sobre el temps, sobre que censura. Bé, teatre familiar, segona categoria d'aquesta nit, teatre per nens i nenes de 0 a 99 anys, com a Jocs Educa, teatre crossover, teatre sense edat, el que vulgueu, però sobretot que sigui bon teatre. A mi, per exemple, em va fer espectador, després de lliure i de bon lloc on van rematar la feina, les matinals del Romea Infantils. Per tant, tot el respecte. I celebrem, per cert, les últimes iniciatives també de fomentar espectacles per adolescents que hi ha hagut a la ciutat. El jurat familiar el formen el Ferran Baile, Jordi Bordes, Núria Canyamares, Yolanda García Madariaga, Víctor Giral, Andreu Sotorra, Carme Tierz i Josep Maria Vilaplana. I ells han tingut a bé ser els que han triat aquests nominats que ara mateix els passem a llegir. Alícia, el país de les meravelles, de Viu al Teatre. La gallina del Bon Tor, de Zum Zum Teatre. Felicitats a tots els nominats, a Viu al Teatre, a Zum Zum i també a moltes companyies de teatre familiar d'un gran nivell, d'una gran professionalitat que es mou per Catalunya i que estem molt contents que se'ns doni ressò. El premi és per tothom, la Txell i jo som Teatre al Detall,
i ells tres són la Tresca i la Verdesca, que són un grup de referència que porta més de 20 anys, no, 20 anys, que no sé per 20 anys, i que els vam conèixer fa 4 i des de fa 4 anys toquen amb nosaltres en directe sempre que poden. L'Andre Passomis va fer la música en directe i aquest any també amb la Nena dels Pardals. I de fet va guanyar el premi de rock al millor disc d'aquest any. Acabo. Bé, compartim el premi amb el Joan Maria, el Joan Maria Segura, que segur que coneixeu tots, és un crac. És el millor director. I amb tot l'equip, amb el Palet, amb la Noné Villamuza, que ha fet unes il·lustracions brutals, amb el Sergi Cugat, ha dit el Perato, etc. Vale? Va, he anat ràpid. Ara toca tu, no? Bueno, estem supercontents. No sé què, la veritat, estic molt, molt, molt emocionada. La Llenda dels Pardals explica una història que va passar a la Xina l'any 1958, quan Mao Zedong va decidir que la gent havia de matar tots els pardals de la Xina perquè es menjaven el gra. Una decisió absurda, imbècil. És un espectacle que explica això, el que va provocar, va passar això, o sigui, van matar tots els pardals de la Xina en 3 dies, els mataven d'espans perquè no els deixaven posar damunt dels arbres, van matar 2 bilions de pardals. Però això va provocar tot el contrari del que volia Mao, va provocar una catàstrofe ecològica. Durant 3 anys van haver-hi unes plagues terribles d'insectes, van provocar entre 30 i 40 milions de morts a la Xina. El nostre espectacle explica una història d'esperança, una nena que decideix què passaria si hagués portat la contrària a algú a un gran timoner. Quan vam estrenar fa un any tot això tenia un significat. Avui aquest espectacle, que fa una reflexió sobre dictadures, sobre totalitarismes i sobre lleis absurdes, pren tot un altre significat. Si fossin temps normals, nosaltres estaríem dedicant el premi als nostres fills, als fills de tots nosaltres, no? O a totes les companyies de teatre familiar que s'ho curren i que fan una feina brutal, però estem en un temps molt complicat. Nosaltres, des de fa 5 mesos, dediquem cada funció que fem als presos polítics. Avui, però, volem dedicar aquesta funció a unes altres víctimes. Com que és teatre familiar, nosaltres ho hem de dedicar a en Pol i a l'Amat Cuixart, a l'Oriol, la Clara i la Vil Sánchez, en Lluc i la Joana Junqueras, l'Anna i la Bet Forn, en Roger i en Bernat Rull, la Noa i l'Elda Romeva, la Laura i la Marta Turull, la Magalí i la Maria Puigdemont, l'Agnès Presseria Rovira i la Laia Comí. També dir, en tercer lloc, que pensem que estar nominat en aquesta categoria no és una cosa menor, sinó que és un motiu d'orgull
i que de fet els que no estan nominats potser s'haurien de preguntar per què no estan nominats i per què no formen part del nostre target. Com a quart punt, volíem dir que nosaltres no hem volgut omplir quotes, ho hem fet totalment orgànic, però ens hem adonat a mesura que anàvem nominant que hi havia un alt percentatge tant de dones com de joves creadors. És a dir, que des de Nova Veu reclamem, volem més joves creadors, volem més dones al teatre. Som els finalistes en aquest Premi de la Crítica Jove Nova Veu. Són els espectacles següents a 1 de les Invisibles. Precisament, sinó perquè ho han decidit tots ells i elles. I ens fa molta il·lusió a nosaltres estar nominats al Premi de la Crítica Jove. Ens fa molta il·lusió connectar i veure com tot un públic jove omplia el teatre, tant les dues cops que hem fet temporada. Per nosaltres ha estat molt especial el que ens ha passat també amb la crítica. Vam estrenar, bueno, no sabíem que anàvem a estrenar i 10 dies abans va haver-hi un forat i vam estrenar. El Julio ens va programar, el Tantarantana, no el veig, però bueno, no el veig, però tot l'equip, sé que era una cosa consensuada amb tot l'equip. Nosaltres vam estrenar dia 4 d'octubre, tothom recorda l'1 d'octubre. El nostre espectacle va dels rastres del franquisme a l'actualitat. Quan el vam idear fa més d'un any no era ni molt menys, desgraciadament, l'actual que és ara. Es tractava de veure quins eren els rastres que havien quedat del franquisme en la gent jove, en la generació dels 20 anys, què en sabien ells, de quina manera estava tot allò. Actualment, i ja en aquell moment, a 4 d'octubre, va ser molt forta l'estrena. Van ser uns dies en els que, quan sentia com s'havia ressignificat la peça, ni us explico el que s'ha arribat a ressignificar la nostra cada cop que parlem de coses i que es van fer el franquisme o coses que encara estan ara o quines són la gent que hi havia aleshores i ara. La realitat, com diu el Fran, no, se'ns presenta absurda davant de l'absurditat de que segueixin repetint-se certs actes, certs pensaments i certes coses. De tota manera, nosaltres sempre hem pensat, en aquell moment inclús, no, que no, sortíem d'assaig, hi havia una mani, tornaves a assajar, intentaves muntar, que el nostre lloc d'actuació i on realment érem més necessaris era dalt d'un escenari, era fent teatre i sent lloc de trobada. Jo crec que vivim temps que demanen complexitat, que demanen pensament complex i coses fetes amb cocció lenta, que pensem les coses diverses vegades fora de premisses massa curtes i que encapsulen les coses com les lleis, no? Com Shakespeare, com la llei es torna absurda davant de l'home i jo afegiria i davant la dona també. En aquest sentit vull donar moltes gràcies també a la crítica que va ser la que va fer que el nostre teatre i el nostre espectacle s'anés omplint des del primer moment. No hi havia hagut temps ni de publicitar-lo i va ser tota la crítica, tota la web, tota la crítica jove i la crítica no tan jove que van anar omplint-lo. De les coses que més m'han tocat que s'han dit és que l'espectacle és un espectacle necessari en els temps que vivim. Jo aposto perquè tots plegats seguim fent teatre necessari i seguim estant on crec que més i millor feina fem, dalt d'un escenari. Gràcies. Ara ho tirem tots cap aquí.
foto de família amb els premiats. Gràcies, Sílvia Ferrando, la directora d'aquests bancos que regalen sandwicheres i chorizos. Pel que fa a l'apartat de teatre, ara coneixerem 20 premis, un premi especial i també el Premi Honorífic Gonzalo Pérez de Olaguer, en record de l'enyorat crític del periòdico, de la Guia de l'Ocio i de tants altres mitjans. En aquest cas, el jurat el formen, i déu-n'hi-do la llarga llista de gent que el forma, Joan Anton Benac, Jordi Borda, Sergi Dòria, Teresa Ferrer, Santi Fontdevila, Andreu Gomila, César López Rossell, Yolanda García Madariaga, Marcos Ordóñez, Juan Carlos Olivares, Ramón Oliver, Xavi Pardo, María José Raguer, José Carlos Sorribas, Andreu Sotorra i Pep Vila, que els tenim tots aquí, cares conegudes. No em vull imaginar les reunions d'aquest jurat. Jo sí, i flipo. Bé, ara anem al Premi Revelació, que ha decidit aquest jurat amplíssim. Revelar és la capacitat de fer conèixer allò que es tenia amagat. Hi ha tres candidats del Premi Revelació. La primera, Elisabet Casanovas, per La senyora Florentina i el seu amor, Homer. També José i sus hermanas, per Los bancos regalen sandwicheres i chorizos. I Helena Terrats, per L'ànec salvatge. Lliura el premi al crític Xavi Pardo. Hola, bona nit. Com que a mi no em donaran cap premi, jo també volia dir unes paraules, crec que és el moment de fer-ho. D'entrada crec que és una cosa que tots compartim i tots desitgem, que és la llibertat dels presos polítics, que els exiliats puguin tornar aviat a casa, que respecti la voluntat del poble i que aquest estat pseudofeixista en què vivim doncs recuperi aviat la salut democràtica que no ha conegut durant alguns anys. Més enllà d'això, també perquè aquesta repressió afecta el nostre teatre i la qualitat de les nostres arts escèniques, i quan ens podem permetre el luxe de no haver de centrar tots els nostres esforços a lluitar per la supervivència del nostre teatre, per la seva resistència, només en aquesta estricta defensa podrem centrar també els esforços en altres debats que també són necessaris, també són urgents, com per exemple quin model de teatre volem, quin model de producció volem, què programem, com aconseguim que les dones tinguin la presència que es mereixen a la nostra cartellera, com aconseguim que les joves companyies puguin tenir les condicions favorables per créixer, com fem residències de creació, per exemple, i en quines condicions exhibim a les nostres sales en què diguéssim, el catxet ha passat a ser gairebé una entelèquia i les companyies han d'anar sempre a taquilla. Han d'anar a taquilla i sovint amb uns percentatges bastant indignes que fan inviable econòmicament els seus projectes. I aquesta precarietat, també ho vull dir, permeteu-me l'apunt gremial, ens afecta també al periodisme cultural, a la nostra professió, a la crítica. Ho hem vist recentment amb companys acomiadats, companys que veuen perillar el seu lloc de feina, publicacions com Butxaca que han tancat fa alguns mesos, i alguns que se'ns ofereix a vegades doncs, de treballar gratis amb el subtext que això implica, que és a dir, que la feina que fem no té valor o no es valora, que ve a ser una mica el mateix. I dit això, també dic que em fa molta il·lusió entregar justament el Premi d'Espectacle Revelació, perquè els nominats i d'altres que no estan nominats són en bona part responsables, tenen gran part del mèrit que conservem la fe en el nostre teatre i en les nostres arts escèniques i sobretot en el futur d'aquestes arts escèniques. Dit això, fins aquí el míting. Perdoneu. I el Premi Espectacle Revelació és per Los bancos regalan sandwicheras y chorizos a José y sus hermanos. Les vostres cares, nois, han estat un poema. Us he vist la reacció a tota la fila. Doncs, Sílvia, endavant. Hola de nou. Re, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies de debò. Ja m'acabeu de sentir. Només vull dir que moltíssimes gràcies i que esperem que tot el que està passant acabi aviat i acabi bé i que nosaltres seguim fent teatre. Segona fotografia, sisplau.
Anem avançant, es preveu una nit llarga, però intentarem agilitzar-la. És el moment de parlar de l'espai, de les sales de teatre que ens acullen. Diuen que el primer espai que habitem és el nostre cos, però què busca el nostre cos en una sala de teatre? Què busca la nostra ment? Què busquen els crítics aquí presents? Una línia de programació coherent, és a dir, que caigui prop del centre i les butaques siguin còmodes, que les dins d'estrena hi hagi copes de vi, amb més d'un dit de vi de la copa, que és una opció. No us escandalitzeu perquè tot suma, en el fons, i ho sabeu. El jurat de teatre té també un premi a la millor sala. L'any passat, de fet, el va guanyar la Villarroel, i per això avui estem aquí celebrant-ho. I aquest any és una sala d'un carrer floral que ha resistit a l'especulació amb la força d'un cicló. Parlem del teatre Tantarantana i ens ho explica per què d'aquest premi al Tantarantana el Jordi Borda. I aquest premi simplement és això, és un recolzament a continuar treballant, intentar ajudar a la professió el màxim possible, intentar acompanyar-los i això també. També aquest premi el volem valorar també com un reconeixement també a una trajectòria molt present en les figures de Víctor Suáñez i Juli Álvarez, figures destacades i dels 25 anys del Tantarantana. Julio l'hagués encantat estar aquí, però actualment està a Bogotà acompanyant a dramaturgs i dramaturgues del Cicló en un dels projectes que m'han engegat. Així que fem un fora salutació i de veritat, moltes gràcies a tots, a les companyies, als companys, als professionals, a la crítica, a tots. Realment, de tot cor, estem molt, molt, molt agraïts. Vale? Gràcies. Fotografia de rigor.
premi a les noves tendències, el clàssic premi que tothom voldria que no existís, excepte si el guanyes. Si fóssim un país culturalment sa, potser no tindria categoritzats espectacles, n'hi hauria els que són bons i els que no són tant, encara ara, però si poses un micro, si algú vols que encara si hi ha una escena, et categoritzen aquesta cosa de les noves tendències. En fi, els finalistes en aquesta categoria són l'espectacle Guerrilla de Conde de Torrefiel, Màquina, silenciades també pel nostre sistema, assassinades, pel nostre sistema feixista, machista, masclista, com li podem dir. I bé, doncs, crec que tenim molta feina que fer els homes, els tios, molta feina, perquè si no ens interpel·lem i ens fa mal a nosaltres mateixos també el silenci que fem respecte al món de les dones, silenciar-los i posicionar-les al mateix nivell que estem nosaltres, que tenim bastants privilegis, no ens donem compte d'això, i ens hem de donar i fer molta feina. Rebota, rebota, intenta ser un cop de puny, un tirar i colpejar i que ens torni a nosaltres mateixos també i igualar d'alguna manera les formes. Simplement això, donar moltes gràcies a... A l'antic, evidentment, per crear amb nosaltres, al Festival TNT també, i a l'Isna Convent, a Berga, una casa ocupada cultural espectacular que l'heu de conèixer si no la coneixeu, també la gent del Teatre La Massa, Vilassar, que també ens han recolzat, a la gent de La Poderosa, bé, i a la Navi Banoff, com no, és sempre allà. Bueno, i als 13 crítics, homes, i a les 3 crítiques, dones. Oh! Per donar-te el premi, moltes gràcies. Gràcies. Gracias, Luis. Esto fue todo por hoy. Algo avanzado.
hi ha encara moltes categories per desgranar, l'espai sonor pot ocupar l'espai com pot arribar a fer la escenografia més espectacular i cada vegada més, pot arribar a sortir, pot xiu-xiuejar, i són en definitiva elements acústics que enguany concretament han fet sonar contemporanis a tres clàssics que són els finalistes d'aquests Premis de la Crítica. Els finalistes són Nau Albert per Ivano, Damien Casas per l'Anna Salvatge i Jordi Moret per Ricardo. I el guanyador en aquest cas, Damien Basent. Especialment al Carles Pedragosa, el superpianista músic que m'ha ajudat a vestir les paraules de l'Ibsen sota el mando del Julio. I avui també volia dedicar aquest premi al meu estimat Carles Santos, que ens ha deixat aquest any. Compartint feina amb tots vosaltres i vida amb la meva dona. I per acabar, volia solidaritzar-me amb totes les famílies dels presos polítics i exiliats que no poden estar aquí amb vosaltres. Bona nit. Juga la música en un espectacle teatral i a propostes com les tres finalistes d'aquesta categoria que no s'entendrien sense un piano en escena o una banda de músics damunt de l'escenari. Els finalistes en aquesta categoria de música original adaptada o adaptada són Joan Garriga per Bodes de Sant Joan, Joan Cort per Fan, Pilar Peña per Gilles, Vila, que no ha marxat pas gaire lluny. El guanyador o guanyadora? Bodes de Sangre, Joan Garriga. Quan veig com toca la Clara, me la sento, fa una mica vergonya ara d'això. A l'Oriol també ha sortit tocant el piano i la veritat és que, és un monstre. També dir que és un premi que sento molt compartit amb tota la companyia La Perla, perquè això de posar la música aquesta que hem posat per l'obra ha sigut un esforç i a vegades, masses vegades, un sobreesforç també tant per les actrius, pels actors i per tots els tècnics i per tota la gent de la companyia La Perla 29, i és un superluxe haver estat amb ells treballant i seguir treballant amb això que estem fent. També el dedico a la meva família, a l'Oriol Rogis molt especialment per haver-me donat aquest passatge a ficar-me en el món del teatre. Ha sigut un viatge collonut. A l'Orca per a les paraules i també molt especialment al Marc, aquí, el noi de la guitarreta. A Maria Roca, fa molt bé, sempre la gent lluny, sempre està a l'home.
referent al panorama que vivim, només se m'ha acudit dir una cosa, que és amunt, com deia el poeta, sempre amunt. El vídeo en escena ha deixat de ser territori de les noves tendències que dèiem abans per acabar convertint-se en un element escenogràfic gairebé, per molts casos, no habitual sinó necessari. Quan l'ús de la imatge es converteix en un element clau de la posada en escena, acabes, per exemple, amb un tercer de finalistes com aquest. Els nominats de la categoria de disseny de vídeo són Eugenio Schwarzer per Genere, una autobiografia, són Pep Bertons per Bodes de Sang. Tema subscrit tot el que s'ha dit. L'únic que jo sí que estic xell una miqueta trist avui. Però bueno, recullo aquest premi amb una alegria una miqueta mesurada. També el comparteixo amb tota la companyia, amb l'Oriol, l'Adet, la gent de Boscos, que algú corre per aquí, la Clara, amb la Perla 29, per suposat, amb l'estimat Juan, que sense ell jo no sé on seria. Moltes gràcies. Volia parlar del vestuari, aquesta mena de segona pell del personatge, la màscara principal, el reflex de tota una personalitat. De fet, no cal que sigui un estil d'època, cada detall compta. La roba adequada d'un personatge, diuen que pot arribar a dir més o més coses encara que una bona partida. Per tant, els finalistes en aquesta categoria de vestuari són Antonio Velat per Cabaret, Maria Sancó per Plana Salvatge, Maria Garazco per Intentació. Vestuari, Ricard III,
per Maria. Sé que va ser un procés per ell molt xulo, que ell va disfrutar molt especialment, i també sé que es solidaritzaria amb moltes de les coses que estan dient respecte als temps que estem vivint aquí i que les subscriuria també. Així és que gràcies i llibertat de participar. Per cadascun dels integrants del grup,
per Pablo Hasél, també de 2 anys i 1 dia, i Valtònic, 3 anys i mig, com a professionals de les arts escèniques, artístiques, tècniques, personal de producció i gestió de teatres d'arreu del territori, volem mostrar la nostra solidaritat amb les persones condemnades, donar suport a la resta d'artistes actualment encausades i defensar, sense reserves, el principi bàsic de la llibertat d'expressió, el qual, al nostre entendre, l'anomenada llei Mordaza, està posant seriosament en perill. Al llarg dels anys, als teatres d'arreu, s'han representat obres que donen veu a autors i autores a l'exili, censurades o perseguides, o bé que tracten temes socialment tabú o directament incòmodes per al poder o els límits del pensament majoritari. Des del teatre, ens fem ressò des de sempre de les veus de la dissidència. Treballem i creem a les fronteres del pensament. En un moment com aquest, en què la vulneració dels drets bàsics és el pa de cada dia, ara que la repressió de l'Estat contra el poble es mostra ja del tot desacomplexadament i els privilegis dels de dalt es defensen a capa i espasa mitjançant la repressió, l'aniquilació de la separació de poders, les portes giratòries, la malversació de fons públics i un llarg etcètera tan descarat que sembla tret d'una ficció, nosaltres, les de davant i darrere dels escenaris, aquelles que ens endinsem en ficcions per parlar d'aquest món nostre, no podem no dir res. Això no ve d'ara, i ho sabem. Simplement cada cop som més les que podem ser castigades per dir que no. Ara prenen cada cop més força aquelles paraules del Martin Niemöller, que coneixeu totes, suposo, però bueno. Quan els nazis vingueren pels comunistes no vaig aixecar la veu, jo no era pas comunista. I recordem com acabava el poema. Ara venen per mi i no hi ha aquí ningú que aixequi la veu. Aixecarem la veu, clar que ho farem, perquè aquesta violència esgotadora no la podem normalitzar. I a nosaltres, les professionals de les arts escèniques, si ens fan callar, ja no ens queda res. Tanquem files en pro de la llibertat d'expressió sense reserves, més encara quan aquesta llibertat posa en qüestió el poder i els poderosos, perquè el teatre és espai de pensament crític i perquè la llibertat del pensament i d'expressió són valors irrenunciables en una autèntica democràcia. Llibertat Valtònic, llibertat Hasél, llibertat Insurgente i llibertat d'expressió. Si ell va a la presó i anem tots, jo em vaig emocionar els ficos. Us agraïm, molta gent que sou aquí, formau part d'aquest vídeo, us agraïm el gest des de tots els sectors. Entrem ara a la categoria de dansa, que a partir d'ara aquesta categoria anirem com presentant juntament de manera intercalada amb els premis teatrals. Nosaltres no ballarem, sí, però no ara, i el jurat de dansa el que tenim aquí davant el forma la Clàudia Brufau, la Carmen del Val, la Sara Esteller, la Montse Uzet, la Bàrbara Robert i el Jordi Solà. Comencem aquest apartat amb una menció especial del jurat i una menció doble de caràcter pòstum. Donem pas a la lectura de la menció especial, Clàudia Brufau. Aquest any el jurat de dansa hem volgut recordar dues persones que van viure la dansa i la van comunicar a través de les càmeres. Són el fotògraf especialitzat en dansa Josep Aznar i la realitzadora i videocreadora Núria Font, que ens van deixar abans d'hora aquest 2017. Menció especial del Jordi Sora, que llegirà sobre el cicle, em sembla, Maldat, dansa, Jordi.
aquest any hem volgut mencionar d'una manera especial un cicle que ens sembla que és molt important, perquè quan parlem de dansa sovint tots no tenim al cap doncs, el gran teatre i un parell de sales més que programen. Hi ha molts altres espais on la dansa hi podria tenir cabuda. De fet, us animem des del jurat de dansa a que feu aquest esforç, perquè hi ha públic i aquest públic vol veure dansa. I hi ha un cicle en particular molt petitet, molt maco, que ara fa 5 anys, que està dirigint durant tot aquest temps l'Anna Romaní de manera magistral i que ens permet veure, promocionar la dansa en un espai molt habitual, com és el Maldà, i alhora a donar suport a les companyies, a la gent jove, a la gent que està començant. És el cicle del Maldà en dansa que hem volgut donar la menció especial del jurat de dansa. Gràcies als crítics, al jurat, diguéssim, per aquest premi que ens fa molta il·lusió. És un premi, jo crec, a la feina feta, una feina feta amb il·lusió i molt d'esforç, perquè som una sala molt petitona, que ja fa 5 anys que organitzem aquest cicle i esperem que n'hi puguin haver molts més, esperem continuar així. Moltes gràcies a l'equip, als que són avui aquí i als que no hi són, perquè som un equip gran. Gràcies a l'ICUP també, sense els quals evidentment no podríem fer tot el que fem. I ara la part de l'agraïment important, que és donar les gràcies a totes les companyies que ja han passat pel Maldà en dansa, les companyies, coreògrafs, ballarins, però també els escenògrafs, la gent que ha fet els espais sonors de tots aquests espectacles que han passat. També els fotògrafs, videastes i periodistes, crítics i altres professionals relacionats amb el món de la dansa que han anat ja passant per la sala i que per tant ens donen la seva confiança. Les companyies, les moltes companyies, no només d'aquí del país, sinó també d'arreu d'Europa, que ens envien les seves propostes. Això vol dir que la veu es va escampant i que el cicle Maldà en dansa va creixent i que la gent té ganes de fer dansa en espais potser no convencionals. I per acabar, gràcies al públic, que és qui omple les sales. I per acabar encara, no més paraules, sinó només un gest que diu moltes coses, que és aquest. Seguim amb el premi al millor solo de dansa, balla sol i un pilotot. És un repte majúscul, ja sigui amb gossos, monstres o amb l'esperit de Samuel Beckett, perquè això és el que representen els finalistes d'aquesta categoria. Són els següents: l'espectacle Monstro de Laila Tafur, en aquest cas lliura el premi al Jordi Sora, que tu havies de començar per veure lluny endavant. El premi al millor solo és per Perra de Nadie de Marta Campos.
aiguardent, blanc d'ombra i Perla de Nadie, però ella continua als escenaris, Perla de Nadie continua amb gires per tot arreu i l'únic que dir que gràcies per aquest reconeixement i que visca la dansa, visca el teatre. Mirada coreogràfica, aquesta mirada global sobre l'espai, sobre els cossos, aquesta creació d'univers, de moviments per explicar una història. I concretament avui els nominats com a millor coreografia són Israel Galván per La Fiesta, per La Fiesta d'Israel Galván. Que fan que puguem imaginar un món diferent. Retornem a l'àmbit teatral amb el premi a la millor dramatúrgia o adaptació. És agafar un text aliè, dur-lo al teu terreny, fer-te el teu i fer-lo proper al teu públic. Els finalistes són, en aquesta categoria, Àlex Rigola per Ivanov, Ana Maria Ricard, Ivanov de Àlex Rigola. Disculpeu la meva absència. Aquests premis m'enganxen a mi, punts ofensius, a Madrid. I a tots nosaltres, en una situació complicada, on la paraula democràcia sembla tractada i pervertida per polítics, jutges i altres poders d'ètica més dubtosa. L'absència d'empatia caracteritza els temps que vivim i cada vegada més tot sembla un ultimàtum cap al sense sentit. Per això crec que la nostra feina és més necessària que mai. Malgrat tot, sí, segueixo creient que cada petit pas que donem, on pensament i art hi són involucrats, ens acostarà a una societat millor. Seguim resistint, malgrat ens ho posin molt difícil. Seguim deixant petits rastres de poesia allà on puguem. Pasolini deia que la seva gran obra serien les accions de la seva vida. Endavant, doncs, ens queda molt per fer. Bon amic i molt feliç. Escriure-la, somiar un espectacle, tot dintre el teu cap, sembla molt únic, però pot ser una feina molt desagraïda, amb condicions laborals precàries, i que segons cop
et poden venir a fer ganes de treure't la llicència d'armes. Els finalistes d'enguany són Llàtzer García, i el guanyador, en aquest cas, no hi ha guanyador possible, és Llàtzer García. El premi amb els dos nominats, amb en Pau i en Joan, que abans hem fet la broma que ens insultaria en cas que el que guanyi, però no t'insultaré, en Pau no l'hagués, però vull dir que el premi és tot per vosaltres també, perquè són dos textos meravellosos, i sobretot compartir-lo amb tot l'equip dels Nens Desagraïts, perquè jo sempre dic que un text no val res fins que no s'aixeca, i fins que no el fem tot, entre tots, i bueno, que ha sigut un gran plaer amb vosaltres, amb la Teresa, en Guillem, en Ramon, la Muguet, tot l'equip, en Guillem, en Paco, l'Eli, en Ron, em deixo ara, és igual. A tots vosaltres, ha sigut un gran plaer per fer aquesta obra, que per nosaltres com a companyia, som la companyia Arcàdia, és molt important aquesta obra, perquè és la primera que sempre havíem pogut fer, no la fèiem mai, no la vam fer, i callo ja. Moltes gràcies. En la categoria de petit format són el metge de Lampedusa del Teatre Julià. Per unes mosques molt nutritives. Recomana, moltíssimes gràcies, de veritat. Com molts de vosaltres sabreu, la Calòrica és una companyia petita, amb pocs recursos, que gràcies als esforços que hem fet i fem i seguirem fent, hem arribat fins aquí, no? Fairfly és un espectacle que és el que ens ha portat fins aquí, el que ens permet estar aquí, i que no compta amb cap intèrpret, ni actriu ni actor mediàtic, que no compta amb cap autor ni cap director, que el seu nom enlluerni la resta de la fitxa artística, no compta amb una gran producció darrere, sinó amb petites complicitats, amb el Tantarantana en aquest cas, i és un espectacle que tot i això ha interessat, no? Interessa, ha dit alguna cosa que interessa. Les companyies independents tenim moltes coses a dir, tenim molts projectes, tenim grans idees, tenim molta força, i necessitem, creiem necessari, que els teatres, els festivals, les productores, les distribuïdores d'aquest país tinguin en compte el potencial creador de les companyies independents d'aquest país. I no oblidem, som un dels grans pilars que sustenta el teatre d'aquesta ciutat. Moltes gràcies! Per tant, enhorabona. Bravo!
l'espanta, malgrat que corrim els temps per la lírica. Sí, com sigui, abans que el Daniel Anglès es quedi tot el teatre musical del seu nou projecte, que es demana el Teatre Condal, volem saber quins són els espectacles que van destacar el 2017. Els finalistes en aquesta categoria són Casi Normales, de Nostro Morales, amb el formar Nostro Molai, l'Adrián, la Núria i jo vam estar pensant quina seria la primera producció que faríem. Volíem dedicar-nos a fer una productora que fes musicals i que fes espectacles que per nosaltres eren importants, espectacles que per nosaltres doncs, explicaven coses que ens venia de gust. I tots tres vam coincidir directament amb Next to Normal, que és un musical que ens havia agradat molt, i de cop vam pensar que seria una cosa molt difícil de fer, però que si l'aconseguíem podríem marcar un bon primer pas per aquesta productora. Realment no va ser fàcil trobar teatres que, recordo les cares de molts gestors de teatres d'aquí i d'altres ciutats, quan els explicàvem que volíem fer Casi Normales, que era un musical, que la vida d'una dona amb trastorn bipolar, amb dos fills molt complicats i amb una vida nefasta que acaba molt malament, ens miraven amb cara de dir, nois, el nostre teatre no hi cabeu. I el musical, com sabeu, doncs, també està destinat, o com a mínim, tal com el veiem nosaltres, a un tipus de teatres que requereixen un cert volum de públic potencial per poder-se fer. Finalment, per tant, el que m'agradaria és, primer de tot, agrair a aquells teatres, tant de Canàries, com de Barcelona, com de Bilbao, com de Madrid, que van confiar en que aquesta producció podia encaixar, tot i tenir grans aforaments. Agrair a tota la companyia, que va estar treballant tot l'estiu intensament per poder fer realitat aquesta producció, amb un director argentí, el Luis El Indio Romero, que avui estaria la mar de content de saber que ha rebut aquest premi, que ens va portar també una metodologia que va deixar certament tocats d'entrada a tot l'equip, no? I que els va fer treballar d'una manera que crec que va portar el resultat que va tenir. I dir-vos que van passar un parell de coses en les funcions prèvies, que són les que d'alguna manera per nosaltres ens van marcar aquesta experiència amb Next to Normal. La primera és que recordo la primera prèvia en què estàvem tots molt espantats perquè vèiem, no?, que teníem un producte que ens agradava, que havia sortit bé, que ens venia de gust ensenyar-lo, però vèiem cares molt sorpreses de la gent. A la mitja part, em recordo, doncs, tots tres estàvem a l'entreacte intentant escoltar què és el que deia la gent, i hi havia un grup de persones que estaven en xoc completament, estaven dient, hemos venido a ver Mamma Mia, y esto es muy triste, el hijo está muerto, ¿no? O sigui, eren com que estàvem realment dient, resàvem perquè no marxessin, estàvem dient que no marxin, per favor. Van tornar a entrar i quan es va acabar l'espectacle vam tornar a estar a fora esperant a veure què passava, sortien amb llàgrimes als ulls, explicant-nos i veient-nos, no?, a nosaltres que estàvem allà com fent a veure què deia la gent quan sortia, agraint-nos haver fet aquesta producció perquè realment els havia influït. Per tant, per part del públic, això va ser el que vam rebre a partir d'aleshores. Per part de la crítica, per mi, aquella mateixa va ser l'endemà, de fet, en les prèvies, vam convidar el Josep Maria Pou, jo l'havia escoltat durant molts anys amb el Calle 42 a Ràdio Nacional, i allà m'havia fet un friqui dels musicals, i per mi era molt important la percepció que podia tenir ell d'un espectacle, d'una aposta que ell, a més, havia vist en produccions nord-americanes i a més d'algú que en sap tant del món dels musicals. Quan va sortir allò que et distreus entre la companyia i el que sigui, i quan algú marxa sense dir res, el productor normalment malfies, i ell em va fer un missatge dient, demà parlem. Vaig pensar, malament, és algú sincer, per tant, que t'ho diu. I l'endemà, quan vam parlar, va tenir pràcticament una hora al telèfon explicant-me mil coses sobre l'espectacle, mil coses que l'havien semblat bé, mil coses que ajustaria, però mil coses amb passió del que li havia semblat i del que li havia agradat. Per tant, tant per part del públic com per part de la crítica, ha estat un espectacle que per nosaltres ha estat un molt bon primer pas i esperem que sigui el primer de molts altres. Per tant, moltes gràcies a tothom.
personal m'agradaria agrair i dedicar aquest premi a un nom que encara no ha sortit aquesta nit aquí i crec que avui hauria evidentment d'haver estat entre nosaltres i és a Bèlgica en aquests moments, en una circumstància a més molt incerta, com és el conseller de Cultura, Lluís Puig. Un aplaudiment. D'aquesta nit que té una protagonista que estic veient a Cip Diagonal i ja tinc ganes que aparegui en aquest escenari. Juan Carlos. Juan Carlos recull el diploma i es prepara la glossa de la nostra propera protagonista. Mereix unes paraules. Sí que demana una mica més de paciència, s'està fent llarg, però bé. Este premio especial del jurado es para doña Lidia Jiménez Jiménez, señora del Arnau y reina del Paraná. Este premio especial es para Lita Clavé La Mancha, primerísima vez. Continúa un poco más, Ilustrísima señora, permítame que la trate en nombre de mis compañeras y compañeros con la nobleza y grandeza de quien ha sabido durante tantos años bajar con majestática dignidad y franqueza baturra en la gran escalinata de la apoteosis, adornada con plumas, lentejuelas y cristales, rodeada de boys and girls. Esa brillante fantasía final que resume en un solo cuadro todo lo que significa un género perdido, la revista. Este humilde premio quizá no aporta mucho más honor a una artista que ya fue distinguida con el Sebastián Gas de 1987 y un butaca honorífico que recibió en 2010. Pero eso lo debíamos. Nosotros la crítica por haber renunciado hace mucho a defender una avenida, sus teatros, sus estrellas, sus iconos y un tipo de espectáculos que durante mucho tiempo fueron el epicentro de la cultura popular y de la libertad. Con tanta picardía supo jugar al gato y al ratón con la censura, como bien nos recuerda Xavier Albertí. Es usted, estimísima señora, gitana luchadora y símbolo y figura de la Edad de Plata del Paralel. Durante 50 años señoreó por los escenarios de Victoria, El Molino, El Arnau, coronando por primera vez a la vedette cómica con la imperial tiara de Marabú de la primera vedette. Y también ha sido testigo, lamentablemente, testigo privilegiada de la decadencia de la avenida que quiso ser Broadway y quizás solo fue en su esplendor los campos elíseos de las clases populares. Memoria viva de un momento y un lugar. Quizá este premio sirva para fijar la imagen evanescente de un patrimonio que hemos dejado que se borre en el olvido. Diu Xavier Albertí, no entendre, no llegir el patrimoni popular que ens ha llegat al Paral·lel és com amputar-nos una part de nosaltres mateixos. Una forma de saber per què som i com som. Gràcies, Lita, per recordar-nos cada dia. Yo os tengo tantísimo respeto que no me he atrevido nunca a hablarlo. Pero para eso tengo a mi nieta, que es catalana. Decía que todavía no he asimilado el que no esté en los escenarios trabajando, porque hace muy poco tiempo que lo he dejado. He estado trabajando nada más y nada menos que 67 años. ¡Bravo! Empecé a los 5.
sobre todo al jurado por haber tenido la gentileza de darme este premio, perdón, especial. Gracias a los periodistas, a los medios de comunicación, que cuando llegué al paralelo, a mi paralelo, porque primero me despedí en Zaragoza, mi ciudad natal, vi que aquello era una cosa extraña, que era un día antes del debut, no estábamos puestos en cartelera, ni mi querido amigo Fernando Esteso, mi queridísimo hermano, porque nos hemos criado prácticamente juntos. Ellos me enseñaron a leer y a escribir, y ellos me enseñaron muchas cosas. Y yo, gitanica, pequeñica, pobrecita, pero con muchas ganas de aprender. Y ahora voy a deciros una cosa que tiene por favor que salir a la luz. Repito, gracias a la prensa, porque se volcaron en que mi despedida fuera por todo lo alto, y lo consiguieron. Todo artista sueña con terminar su carrera con un teatro de 1000 personas lleno, la gente puesta en pie, aplaudiendo, la alcaldesa llorando. Y esto lo digo porque ha sido como un cuento de hadas para mí. Pero en los cuentos de hadas siempre hay gente maligna. Y los malos, ¿quiénes son? Los que han cogido el teatro Apolo, que se han quedado con nuestro dinero, con todo el dinero que han quedado, que contratan artistas, los engañan, los echan fuera, y yo no me voy a callar porque nunca me he callado. Una de las que ha luchado por la libertad de expresión, el momento es muy difícil, la tenéis aquí, soy yo. A ver si esta gentuza desaparece y no denigran a un teatro tan maravilloso con tantos años que han estado allí miles y miles de personas con muchísima historia, que aquí hay periodistas y lo pueden corroborar. Por favor, a todos los que no les han pagado, que no se queden muertos, que hablen, que protesten, que hablemos, por favor, que no estemos callados. Que a mí en estos momentos no me duele el dinero, me duele de que me han tomado el pelo, me duele el que esta gente no son dignas, el que con nuestra profesión no se debe jugar. Y por lo tanto, pido por favor que salga la luz, que se quedan con el dinero de los artistas, que los engañan, que los que están tiempo los echan, no les pagan, vuelven a contratar a otros que los engañan y tampoco les pagan. Así que perdonadme que me haya extendido, pero también ha fastidiado a un empresario que es amigo mío, Luis Pardo, de Zaragoza, a mi manager que empecé con su padre de toda la vida, Ricardo Arrebol Jr. Y vamos a pensar que la justicia será buena para todos. Llevo 51 años viviendo en Barcelona, me siento muy arraigada a esta tierra. Estamos pasando momentos muy difíciles. Me he pateado Cataluña de palmo a palmo en las fiestas mayores y he trabajado para todos los tipos de ideales. Y a mí me va a gustar enormemente que hablen unos y otros y que esto se arregle de una puñetera vez. Que aquí nunca ha habido malos rollos. ¡Viva Cataluña! ¡Viva la voz! ¡Viva!
a la meva neta. ¡Olguita! ¡Ven con la yaica, cariño, escolta! Gracias.
ell acabava de fer un espectacle a una estació de metro, el Rebel Delirium, l'any 1976. La següent proposta va ser, si no m'erro, Symphonic in Crimson. Era un pericot valora l'amistat com a puntal de les relacions humanes. I en una xerrada amistosa, la que us dic, em va explicar que ell ha nascut 5 cops. El primer d'una mare, d'una dona, la mare, en el si d'una família de mestres que van voler que tots els fills tinguessin estudis. Va fer de mestre a Guarda. Allí va néixer de nou una vocació que l'ha acompanyat sempre més, la vocació de Crist. Podria dir que amb anècdota a la plaça de Guarda on ell jugava, es diu plaça de Guarda. Deixeu-me fer aquesta xuleria. He deixat enrere l'ensenyament i es matricula a l'escola Massana i feia de paradorista al CEP. I ella va tornar a néixer. Mentre feia paradors, hi havia un gos que l'observava, marxava, i l'endemà tornava. I va veure que aquell gos era ben lliure. Aleshores va deixar aquella feina per dedicar-se a pintar, i només pintar. Va obtenir una beca per fer estudis artístics a Londres. Allà hi va fer exposicions i també les va fer a Edimburg. Al seu retorn va rebre premis, però no va voler recollir-ne cap mai de mans de Franco. Com a artista plàstic reconegut, Josep Anton Rodina el convidà a fer l'escenografia de Balades del Clam i de la Fango. I això va representar per ell el seu quart naixement. El teatre és tot, el teatre es pot fer tot. Renascut, doncs, com a home de teatre, inicia la docència d'escenografia quan Germán Bonin refundà l'Institut del Teatre. També serà professor d'espais efímers a la Facultat d'Arquitectura. El cinquè naixement esdevé amb la perfecta Mozart-Nu, que tots podem recordar. En un teatre explica que una varietat inqüestionable, una potència que depassa tota disfressa de personatge. I ara no descarta un nou remuntatge d'aquest espectacle amb noves variants més inclusives. I què també has de fer? Pensa en el proper muntatge. I es pregunta, per què les dones cobren menys que els homes? Sobre aquest tema, m'ho va dir així, sobre aquest tema està pensant en crear una mena de catarsi còmica pel proper espectacle. Esperem veure l'allà. Mentrestant s'estrenarà un documental sobre Iago Pericot, realitzat per ell. Iago Pericot, amic, home de teatre, mestre, artista, i sobretot, crec que ja ho he dit tot, és un esperit creador lliure. Gràcies, Iago, per aquesta. Qui era jo, perquè era una cosa estranya. I quan no vaig saber-ho, dic, sóc artista. Perquè vaig agafar totes les assignatures de totes les coses.
personal, no els puc anar nomenant un però estic molt content d'ells, molt content de... Ara bé, la cosa que em vaig a... Això sí que m'agradaria dir-ho. Una sola cosa, però no vull agradar a ningú, no ho fem més. Vaig dir, si has de... A la meva... Hem viscut la guerra, la meva il·lusió era ser lliure. Absolutament lliure. Que pogués dir el que volgués i que pogués fer jo el que volgués. I ho he aconseguit. Això és la base de tirar endavant en qualsevol cosa. Ser lliure, no tindre por. Por perquè sempre, i més ara, ara més que mai. I llavors és terrible pensar que si dius una paraula, allò s'ho posarà a sobre i tira a sobre, etc. I faran cosa. I res. I si dius la, si la penses bé i dius la veritat en una obra de teatre, no se'l censura mai. Perquè la veritat és molt forta. Per tant, he estat pensant aquests dies, he pensat avui, i abans d'ahir, quan veus tots aquests presos que estan a la presó, innocents, que no havent fet res malament, ni dir-ho res malament, és terrible. De manera que jo pateixo molt per aquesta gent que no poden moure's, no poden fer res. Uns estan a la presó, però el pitjor de tot és no poder dir res del que pensen. I això és una veritat que val la pena que la digui, perquè me l'escolto, estic bé. Jo dic el que penso. I la veritat, de manera que m'agradaria aquest vespre, ja que som aquí, aplaudir tots drets, si convé, no a mi, a tots els que estan a la presó i no poden dir res del que pensen i jo del que estiven i no han fet res. Gràcies. Gràcies, Dios. Molts temes que ja s'han comentat, però el fet que som, juntament amb l'equip tècnic, som 9 homes que estan seguint el treball de 3 dones, a Sol Picó, la Pia i la Núria, que sense elles segurament
toda la feina que ofereixen no seria possible. I el missatge que vol transmetre amb Dancing with Frogs, amb la que gràcies a aquesta peça he pogut guanyar aquest premi. I mencionar una cosa sobre la dansa que crec que tothom sap, que moltes vegades la dansa es diu que és la germana petita del teatre, no? Tant de bo, dins de molts anys, o si és possible dins de ben poc, els 20 premis que es reparteixen pel teatre també fossin possibles per la dansa, per valorar la il·luminació, la música, el vestuari, la escenografia, tinc un germà petit de 10 anys, del que aprenc moltíssim, i com el germà gran aprenc molt d'ell i crec que ell de mi, així que espero que en un futur ben pròxim puguem ser germans tots i prou. Seguim amb un clau de dansa, si el cos de cos en general és un camp de batalla, segurament el cos d'una dona ballarina encara ho és més. Les finalistes de la categoria de millor ballarina dels Premis de la Crítica són Àngela Boix, per Poirier, Caterina Moreno, per Pau, i Laila Kapoor, per Pau. La premiada ballarina és Caterina Moreno. Hola, bueno, primero de todo gracias por este premio. Es un premio que significa bastante porque esta pieza significa bastante, no solo para mí, también por mucha gente que la habéis visto en los últimos años. No sé si todos lo saben, pero Bach, creo que sí. Es una pieza del 2004 que María Muñoz ha creado e interpretado por muchísimas veces en todo el mundo y que hace dos años, 2016, ha decidido enseñarme a mí. Y bueno, para mí ha sido una experiencia fantástica, ha sido, muchas veces he tenido miedo de no ser no tanto de no ser a la altura, pero de no conseguir con mi experiencia hacer vivir la pieza de la misma manera, o con la misma fuerza, darle justicia a esta pieza. Y entonces este premio significa bastante desde lo crítico, justamente porque, bueno, significa que de alguna manera sí que lo hemos conseguido, gracias también a seguramente la enorme generosidad de María, que ha sabido de verdad darme muchísimas informaciones para conseguir en esta misión y también me ha dado mucho espacio para que yo pudiera sentir la pieza desde dentro. Bueno, pero ya está. Entonces, gracias a María Muñoz, gracias a Manfredo y a los críticos y a todos.
vull agrair molt a Focus per haver confiat en mi i haver pogut encaixar el problema greu de dates que tenia. A tot l'equip. Realment, aprofito, Ivan, i et dono les gràcies per haver confiat en mi fa tants anys. En Jo Mai ens vam conèixer treballant al, no, al cor de la ciutat, fent vídeos youtubers als passadissos d'allà. I lluny de ser un abusador de nens, doncs ha sigut una persona que... Bueno, estàs esperant, sí, ojo, cuidado, és una cosa de ballum. No, gràcies per confiar en mi, t'estimo, és un plaer treballar amb tu, és una passada. El Pol, la Marta i el Xavi, mai m'havia rigut tant a l'escenari amb el públic mirant sense que se'n donessin compte. A la Tània, per Breller i a la Bella Robert, a l'equip, tant el Jaume, i sobretot a la Tània, per treballar amb aquest amor i aquest carinyo en el que un se sent tan bé i tan això. És obligatori qüestionar el poder. Bona nit. Retrobar-nos amb les altres dues a l'escenari també sempre és un plaer. De fet, ens agradaria trobar-les encara més sovint, senyal que el talent no caduca. Les finalistes de la categoria d'actriu de repartiment són Imma Colomé, per un tret al cap, l'Institut del Teatre i... no, deixem-ho aquí. Vull enviar una abraçada molt gran als meus desagraïts, al Guillem, al Ramon, a la Muguet, i sobretot agrair la immensa confiança d'una persona que és el Llàtzer García. Fa molt poc s'hagi pogut fer en tan poc temps.
Vull dir que gràcies a Temporada Alta, gràcies al llibre i especialment gràcies a la gent que ha treballat amb aquest espectacle, que és en Miquel Gorris. Anna Maria Ricard, que la tenim a Colòmbia, amb els encantades. A Punt Produccions, apunteu-vos, és una productora nova. Una curiositat, perquè hem dit coses molt importants, però a vegades hi ha detalls no tan importants que val la pena dir. Punt Produccions és una productora de Banyoles. L'August Viladomat és l'il·luminador amb qui he treballat sempre que he pogut. Ells tenen una empresa de serveis tècnics, es diu Punt de Fuga, i han decidit muntar una productora. I s'ha donat la paradoxa preciosa, increïble, de jo anar de bolos, durant 20 i pico de bolos, encara en tenim uns quants, en què els tècnics que munten l'espectacle són els meus productors. I això és emocionant. A l'altra banda, només un parell de cosetes molt greus. Jo crec que sempre he pensat que això de fer teatre, hi havia una cosa que era segurament de les més importants, que era intentar que els espectadors no sortissin de la mateixa manera que han entrat a la sala. I amb aquest espectacle crec que ho hem aconseguit. Val a dir també, encara que sigui, sembla una paradoxa, que surten fatal, eh? I només vull agrair molt especialment avui, dic perquè estem ocupats amb molts temes, però n'hi ha un que no l'hem d'oblidar. I vull donar moltes gràcies als de Open Arms. De fet, us heu fixat que són tres finalistes per categoria, però en aquest cas hi ha cinc candidates. Tres d'elles, de fet, ens podrien acusar de fer ocupes de la seva antiga casa. Bé, això abans de ser una plaça de toros, era un pis d'estudiants de Moss Bangor. La seva gran amistat comparteix nominació amb càrregues del voltatge de sang per una banda i de foc per l'altra. Les nominades són Núria Espert per Incendios, sinó tres. Gràcies a tots els crítics per aquest premi, ens fa molta il·lusió. Fa uns dies que ens truquem, ens escrivim, pensant què direm si ens donen el premi, com ho farem, de què parlarem. Aprofitarem el moment per agrair, per compartir, per reivindicar. Tindrem tantes coses a dir que potser haurem de posar-les per escrit, per si un cas. Per no deixar-nos res i per no repetir-nos. I llegir-les ex aequo, i així ho hem fet. Abans de res, compartir el premi amb la Nora, amb qui no només ens uneix la nominació, sinó que també ens uneix una amistat de les bones, com les de Moss Bank, i amb la Núria Espert, que evidentment és un referent i una inspiració per totes nosaltres. Una abraçada molt forta, companyes. Volem agrair a la crítica aquest premi i aquesta modalitat ex aequo. Sentim de tot cor que és un detall molt bonic que heu tingut amb nosaltres tres. El teatre és una feina d'equip i Moss Bank ha estat una gran feina d'equip, o sigui que gràcies per haver-ho sabut i volgut valorar d'aquesta manera. Moltes gràcies.
Això ens porta a compartir el premi amb la resta de l'equip, la Daniela Feixas, el Jordi Bonet, l'Antonio Balart, l'Enric Planes, la Sambi, el Dani La Caça, el Domènec, el nostre productor, i la gent d'editor que ens han fet sentir tan ben cuidades, l'equip de la Villarroel, capitanejat amb el carinyo i l'amor al teatre de la Tània Brenlle, i amb la Macarena i l'Alejandra, que han fet totes les funcions amb nosaltres, aquest premi també és per nosaltres. I evidentment per la Sílvia Munt, la capitana de l'equip, la més mosba de totes, l'artista que ens va regalar a tots la possibilitat de fer aquest viatge amb ella, i una directora talentosíssima, una líder esplèndida i una dona amb una sensibilitat extraordinària. Carioca, t'estimem infinit, ho saps. Ens hem preguntat moltes vegades si les noies de Mosman Road era teatre femení, com si aquesta fos una modalitat del teatre, i sempre hem respost el mateix, que en altres muntatges, on la majoria d'actors són homes, probablement no es fan aquesta pregunta i nosaltres fem teatre i ja està. Ens considerem feministes de cap a peus. Darrerament es parla molt d'aquest tema i no tot el que hem sentit o llegit ens representa. Evidentment, reclamem urgentment la igualtat d'oportunitats, la igualtat de sou, la igualtat de representació en les sales de teatre, però sempre primant el talent i afavorint l'excel·lència, perquè ni una cosa ni l'altra tenen gènere. Però també ens agradaria... Per contrapartida, també ens agradaria la paritat al pati de butaques. Perquè, com tots sabem, una gran part de consumidores de cultura són dones. Gràcies a tots i especialment a totes per omplir els teatres. A totes els caps blancs que veiem com aquestes pensions segueixen venint als teatres. I a canvi, gràcies a tots especialment, i a canvi ens comprometem a educar els nostres fills en la igualtat, en la llibertat i a seguir treballant per la cultura, que és la llavor d'una societat lliure i igualitària. Ens ha unit la vida en aquests temps difícils per explicar una història que parla d'amistat entre dones, com la Di, la Vi i la Rose. Hem après i no oblidarem mai que juntes, juntes, sempre som més fortes. Vam fer la primera lectura de les noies de Mosman Road a casa de la Sílvia el 4 d'octubre, encara estabornides pels cops de porra que el nostre país havia rebut el dia 1. Vam començar a assajar el dia 9, quan la venda anticipada d'entrada feia una davallada estrepitosa, quan la força de la realitat superava qualsevol ficció, quan la brutalitat del moment històric que vivíem en recordava, amb el primer cafè del dia, que potser no eren bons temps per la lírica, però que havíem de seguir treballant. Havíem de mirar d'explicar la nostra història amb la humilitat de qui sap que allò no té cap importància, però és el que s'ha de fer per no aturar un país que a estones sembla que s'ensorra. No. La situació no ha millorat gaire des d'aleshores. Podríem dir que han pitjorat molt. Durant les funcions, per exemple, vam rebre la visita d'alguns polítics, la nostra alcaldessa, per exemple, i també la Marta Rovira i Raül Romeva. Aquest cap de setmana ja no haurien pogut venir els dos que acabo d'anomenar. És vergonyant i surrealista el que estem vivint. No pot ser que s'ataqui sistemàticament com s'està fent la llibertat d'expressió i de pensament. Per això també volem dedicar el nostre premi Ex Aequo als artistes censurats, als nostres presos polítics, als exiliats i a les seves famílies. I això ens porta també a les nostres, l'agraïment més personal, als nostres pares i, evidentment, als que ens troben a faltar més per les nits. El Julio, la Irina, el Samuel, el petit que ha de venir i que ha començat a fer-se mosma, el Florent, el Martí, el Lluc, l'Ernest, la Valèria i el Roc. Gràcies. La cosa està clar que evoluciona molt lentament, però la bona notícia és que les dones són cada cop més crítiques. Aquí n'hi ha unes quantes, sens dubte, guerreres i crítiques, crítiques amb el sistema, amb les desigualtats, amb els abusos, amb la discriminació. Dones que, per exemple, poden paralitzar tot un país un 8 de març. Per això volem donar la paraula avui al col·lectiu Dones i Cultura per sumar-nos a una reivindicació bàsica al teatre i a la vida en general. Tenen la paraula la Laura López
y la Rocío Manzano. Bona nit. Ja hem parlat en altres ocasions i ho seguirem fent de la falta de dones i persones no binàries a la programació, especialment en llocs de decisió i de construcció de relat, i com d'urgent és trobar-hi una solució. Però avui ens agradaria centrar-nos una mica en el que aquests premis proposen, les decisions de la crítica i els seus efectes. D'entrada, la crítica, que en aparença podria semblar un terme femení, és un espai encara ocupat per homes en la seva majoria, blancs i de mitjana edat alta en concret. A la categoria general de teatre trobem que de 15 persones que formen el jurat, només 3 són dones. 3 de 15. Un 19% del total. Una misèria. Per altra banda, què vol dir categoria general de teatre? El teatre normatiu? L'oficial? Perquè de manera molt eloqüent veiem que en les categories de teatre familiar, per gent jove, noves tendències o arts de carrer, el 100% dels jurats s'ajusten una mica, especialment en la gent jove de Recomana, Nova Veu, un bri d'esperança, on són un 67% de dones. Gràcies. D'aquí en podem treure moltes conclusions, però les més evidents són que primer falten dones a la crítica professionalitzada, la que ocupa la premsa de gran tirada, i segon, que aquesta, a part, no acostuma a sortir gaire anomenat circuit teatral oficial. Per desgràcia, les dones són a qui més afecta la precarització de la professió, no només perquè tenen menys feina, sinó perquè també es veuen obligades a ocupar gran part dels espais off-teatral. Podem veure com les nominades augmenten en aquestes categories. La crítica ha de tenir una responsabilitat no només en acompanyar el fet creatiu, enriquir-lo i fer-lo créixer, sinó en visibilitzar allò que no gaudeix dels privilegis econòmics o mediàtics. Per tant, des d'aquí demanem un replantejament del focus de la crítica. De quina manera pot capgirar el discurs oficial i ajudar els marges, la perifèria teatral, i fer la sortida de la precarietat on especialment tantes dones ens hi veiem relegades. Us animem a plantejar-vos com aquests premis poden apropar uns extrems que semblen inamovibles i com podem deixar d'una vegada per totes de classificar-nos entre nosaltres. Moltes gràcies. Salvatge va sortir mitjana ben bé és perquè va ser una bona feina d'equip, i si aquest premi pot significar alguna cosa a part de ser un elogi o alguna cosa que més o menys et senta bé, és que
vaig intervenir a favor de que aquest equip meravellós que la Vaig Salvatge funcionés com això, com un equip. Després d'aquestes coses tan cursis que estic dient, gràcies més concretes al Marc Artigau i a la Cristina Genevat, amb qui vam fer la dramatúrgia, l'adaptació d'un text que respectàvem i ens estimàvem molt perquè ens agradava molt, que era la Vaig Salvatge del senyor Enric Ibsen. Un text que ens fascinava per la seva complexitat, és una altra paraula que ha sobrevolat aquest espai aquesta nit, per la seva complexitat, per la seva ambivalència, per la seva lucidesa, per la seva intel·ligència, perquè no era una obra de bons i dolents i de blancs i negres, sinó que era una obra complexa i profunda, tan complexa i profunda com som els éssers humans, per a bé i per a mal. Moltíssimes gràcies a tot l'equip, Pablo Derqui, que estàs aquí, a tots els actors i tot l'equip artístic de Benvesent, Jaume Ventura, Lluc Castells, a Carles Pedregosa, i em sumo absolutament a aquest clam per la llibertat, aquest clam contra la injustícia, contra els empresonaments injustos, contra la censura injusta i repugnant, i recollint també algunes de les coses que m'ha semblat sentir aquesta nit, si és que he estat capaç d'interpretar-les bé, crec que mai fer les coses o intentar arreglar les coses por cojones surt bé. Por cojones no s'aprèn res, no s'entén res, no s'estima res i no es resol res. Moltes gràcies. Auguri del ballet d'Uno, Cesc i Botica, i The Great Taker, Dimitris Babaero. Jurat dels Premis de Dansa, format de 5 dones i un home. L'espectacle internacional, The Great Taker, Dimitris Babaero. Va sorprendre que fos un espectacle, un premi espectacle de dansa, perquè el que el va fer era un artista visual. Jo quan vaig haver de posar-lo al programa no sabia on posar-lo, de fet el Greco el va posar com a teatre visual, no el va posar com a dansa. Vinyó estava com a indisciplines, altres va posar com a dansa, vull dir, aquests espectacles difícils de posar categoria. I això potser és una de les coses que m'agrada, també que hi ha aquesta llibertat creativa que permeti que l'artista s'expressi d'una forma que no saps mai com acabarà. Jo penso que és una de les virtuts que tenim, la llibertat de poder fer coses i no saber el resultat final. I jo també com a gestor estic especialment compromès en acompanyar aquest procés i fer que doncs, també en aquests temps difícils en els quals realment sembla que tot està caient a trossos, la responsabilitat de prendre decisions en la programació també és una cosa que ens toca de prop i que volem ser. Gràcies. Els finalistes del millor espectacle internacional de teatre són Vita Reis de Chip and Joan i el Festival Chekhov de Teatre Internacional amb direcció de Declan Donegan. Agrair a Temporada Alta un altre cop, perquè això ja s'ha fet,
porque ens van posar en contacte directe amb la companyia Chiquajà i vam poder, conjuntament amb el Teatre Alzheimer de Avilés, el Teatre Arriaga de Bilbao i Teatre Romea de Múrcia, ens vam posar d'acord per fer aquesta gira. 4 bolos, però una bona manera de fer, de poder fer que aquests espectacles puguin veure's als teatres municipals. També haig de dir, això ja és una, més anecdòtic, que un dia parlant amb el Tecla, per això em fa una especial il·lusió rebre aquest premi en nom seu, estàvem allà online per una qüestió tècnica i en aquell moment vam descobrir que teníem una cosa en comú, que era acá, que es diu Ballinloch, que és un poble d'Irlanda, a l'oest d'Irlanda, de 300 habitants, que és el poble de la meva mare, però també és el poble del clan Donovan, així que em va fer una especial il·lusió i ens va fer molta gràcia als dos. El Declan, per això, ahir em va enviar un mail per si les mosques, per si de cas, i aquí les paraules. Em sento profundament honorat per haver rebut aquest premi. Actuar a Catalunya ha estat una part important de la meva vida al llarg dels últims 30 anys. Com a públic sempre heu estat molt atents i comprensius, i aquestes qualitats han penetrat i escalfat el cor de la nostra feina. L'obra de qualsevol artista es nodreix de l'amor i del suport que li han donat les persones. I d'aquesta manera hi ha una gran dosi de Catalunya en tot el que feig. La llista de catalans amb qui em sento endeutat és massa llarga, però vosaltres sabeu qui sou i us dono les gràcies from the bottom of my heart, des del fons del meu cor. Thank you, Donovan. Gotta be the mock with all the time. Comencem pel de moviment, amb 3 peces finalistes, on els intèrprets ja deixen la vell i en el cas, fins i tot, fa alguns quilos i si no, que li preguntin el Pere. Els finalistes en el millor espectacle de dansa són Ofi, de Big Pound. Thank you.
Moltíssimes gràcies. Aquest és un premi doble, ho vaig dir fa dos anys, és un doble premi, perquè el nostre premi, el que ens agrada, que el premi és per tot l'equip, del Teatre Lliure, però el que ens agrada és fer això, el que ens agrada és de tant en tant convidar a la família que ja existeix amb altres membres d'una altra família i ens unim tots i fem de vegades coses com l'Ànec Salvatge. Per tant, jo voldria que els membres de la companyia de l'Ànec Salvatge, per favor, baixessin a fer-me companyia, perquè els directors de teatre que no quiero que me lo